Bon dia de la Mare de Déu de la Mercè, patrona de Barcelona i de l'Arxidiòcesi. Es venera la basílica que porta el seu nom i és la festa major de la capital catalana. El toc de matinades ha despertat el nucli històric amb la plaça de Sant Jaume com a epicentre. I, per final, els trabucaires també desperten la ciutat. Avui és el dia més gran de l'any, festivament parlant, a Barcelona. Unes 5 colles i es va iniciar fa més de 30 anys quan els trabucaires de Sant Andreu van començar a galejar, després van sortir el Guinardó, no? Roca Guinarda, Gràcia, Sant Antoni i després finalment l'escamot de la Santíssima Trinitat del barri de la Trinitat. Anunciar, despertar, anunciar la festa, vull dir, el galejar és dir que la festa comença. A veure, sí, avui en dia és molt fàcil de trobar-nos, però la galejada en el món rural era important perquè no hi havia la facilitat de tirar coets i de fer coses, vull dir, antigament, i el que teníem més a mà eren vells trabucs que permetien, doncs, anunciar l'inici de la festa, anunciar que qualsevol l'actonomia com el toc de campana, però vull dir, a partir d'una altra, des d'una altra visió, no? Que vull dir que la gent agafa el trabuc pels camins i va tirant, i vull dir, hi ha pobles que anuncien que arriben els Reis, vull dir, a cop de trabuc, o hi ha trabucaires que acompanyen les caramelles per Setmana Santa. Realment la galejada és bastant antiga aquí a Catalunya i llavors és una cosa que fem. Després de les matinades i la galejada, comença l'anada a ofici, que és un acte nou, però que encaixa perfectament amb el ritual de la festa. El seguici que veiem ara no sempre ha estat igual. Per exemple, a principis dels anys 80, que no hi havia tot el bestiari que veiem aquí a la plaça, el que sí que teníem, doncs, era que veníem els gegants dels barris de Barcelona a la Mercè i fèiem la funció de seguici, però l'estructura la mateixa, l'estructura d'acte era la mateixa. Un cop acabat l'ofici solemne, amb les autoritats, els gegants de tots els barris acompanyàvem a les autoritats a la plaça de Sant Jaume, però llavors després amb la recuperació de tot el bestiari de Ciutat Vella va anar evolucionant fins a configurar el seguici que tenim avui i que segur que anirà evolucionant perquè el seguici, la cultura popular, la festa és viva, per tant sempre evoluciona. Sí, de fet aquest any és el primer any que s'ha fet una cosa que al meu entendre fa anys que hauria d'haver estat, no? Que és acompanyar les autoritats des de la plaça Sant Jaume a l'ofici i després de l'ofici a Sant Jaume. I aquest any s'ha pogut aconseguir que tot el seguici festiu baixi també de la plaça de Sant Jaume cap a la plaça de la Mercè. La recuperació del seguici té diverses etapes, unes etapes més lentes que podríem ser al principi de tot, quan es va recuperar el drac, que és a mitjans dels anys 80, o la mulassa, però després, a partir de l'any 91, tot el projecte de recuperació del bestiari de Ciutat Vella agafa molta velocitat de creuer i, de fet, l'any 93 ja tenim quasi bé, el tenim configurat com el veiem avui. De fet, aquest any hem celebrat els 25 anys del toc d'inici amb les peces de bestiari i d'imatgeria festiva tal com les coneixem avui. Tot i així, al llarg de tot aquest període s'han anat incorporant, doncs, els falcons, els bastoners, etc, etc. I continua sent una cosa viva. I amb anys propers esperem més incorporacions. Jo vaig començar a participar a la Mercè, a l'acte d'avui, que jo en tingui constància, diguéssim, meva, l'any 1984.
on estàvem construint la Mercè. I avui, per mi és un dia, perquè aquest acte per mi és molt especial, però aquest any per mi és una cosa molt especial. Després, entre l'any 84 i fins avui, jo sempre he dut gegants. Aquest any és l'any que començaré ja a acompanyar gegants, perquè els anys no perdonen i les lesions d'esquena tampoc. I per això és un any que estic content per poder acompanyar un any més els meus companys i els gegants, però bueno, alguna cosa farem, alguna cosa ballarem. Els gegants de la ciutat estrenen nou vestuari. Són la parella representativa a nivell històric de Barcelona i forma part de les tres parelles històriques, els gegants del Pi, els de Santa Maria del Mar, com no, els de la ciutat. Sí, enguany els gegants de la ciutat estrenen vestuari per les festes de la Mercè. Llavors, de fet, l'últim vestit és de l'any 2006 i cada dècada, més o menys, se'ls ha anat canviant els vestits al llarg dels segles, no? Llavors, sempre hi ha hagut vestits diferents als anteriors i en aquest cas s'ha volgut que recordessin el vestit anterior però canviant una mica la línia. Llavors, ells van vestits una mica a la, com anirien al segle XII, perquè es va consultar al Museu del Disseny de Barcelona i ens van donar les línies a seguir pels patrons i com podien anar vestits al segle XII, que és quan van viure Jaume I i Joan d'Hongria. Llavors, ella, els complements s'han conservat i s'han restaurat perquè creiem que tenen una forta càrrega simbòlica i que són prou importants com per conservar-los, i després el vestuari s'ha renovat completament. A banda de les línies que ens han donat des del Museu del Disseny de Barcelona, també hem seguit patrons antics i imatges antigues de Jaume I, dibuixos que i quadres que el representen així, amb una capa ben brodada, no llisa, com anava fins ara, i amb tota aquesta estola blanca que va amb la capa. No. Quan surt dins de Barcelona va amb corones i a fora de la ciutat va amb casc. De fet, ara li estan fent el barret amb ella, perquè estrenava barret també amb el vestit nou. Aquestes figures són les del 1992, que són una rèplica dels del 1929, que l'any 1929 es van dissenyar per l'Exposició Universal i es van fer de nou els gegants de la ciutat, i l'any 92 Manuel Casserres en va fer aquesta còpia, que és la que surt actualment. El seguici que acompanya les autoritats va i torna de la Basílica de la Mare de Déu de la Mercè, on es fa l'ofici. Força! Arribada a la plaça de Sant Jaume, ballen l'àliga de la ciutat i els gegants de la ciutat. Per acabar,
i a la diada de les colles castelleres locals, on totes les colles de Barcelona enlairen els seus castells. La Mare de Déu de la Mercè és patrona de la ciutat de Barcelona des del 1687, després d'un vot de poble que va alliberar la ciutat d'una plaga de llagostes. La festa, per això, va revitalitzar-se moltíssim amb l'arribada dels ajuntaments democràtics i la necessitat i conveniència de trobar a Barcelona una gran festa major d'estiu, paral·lela a Santa Eulàlia, que és el febrer. Els barcelonins ja tenien conformada la Mercè dins del seu calendari festiu, però l'impuls democratitzador des de l'Ajuntament va acabar de donar l'enorme força a una nova Mercè.